Doncs aquí estem ja amb el gato més estressat que mai. Judit, com estàs? Bona nit. Bona nit. Amb aquestes notícies que em portes, que a vegades són més que curioses, estrambòtiques o no sé com són, però bueno, algú ens ho explicarà algun dia. Per exemple, aquesta que et portes aquí, que m'has comentat abans. Sí. Digue-me. Bueno, espero que et sorprengui perquè bueno, resulta que l'interior ha pagat les despeses de la peregrinació de 13 guàrdies civils amb impostos nostres. Han pagat la peregrinació a on? A Lourdes. A Lourdes, apa. No, a Montserrat. Però aviam, perquè és que ho puc entendre bé, perquè tenim uns il·luminats aquí de ministros, que jo no sé d'on salen, no?, i qui los pone, no? Però, esclar, la pregunta és, poneu-me, no poden haver ido a Covadonga, a Montserrat, que estan aquí, no? Bueno, això de Montserrat, els guardes civils, ni casen massa, però, bueno, hi ha altres virgenes, hi ha los Rocío, escolta, i a més, aquest ministro no s'entera que ha que fer pàtria, escolta, no? No tu eres ministro d'interior, o el que sea, pues has de fer pàtria, quan ja no te los lleves fuera, que, escolta, estàs promocionant la Virgen de fuera i no la d'aquí. Hombre, jo això no ho veig gaire clar, aquest ministre. No, com ho veus tu? Fatal. I més, que ho faci amb impostos nostres, ha subvencionat. Doncs mira, digue al senyor ministre que vingui un dia i ens ho expliqui. I si no, que truqui, tu. I si no, videoconferència. El convidem des d'aquí, el convidem. Vinga, va. Senyor ministre, estàs invitada. A veure si és veritat. Que segui aquí un dia i ens ho expliqui. Molt bé. Doncs tens una altra notícia, també ens sembla per aquí, que és molt també... Sí. Així, aviam, rebuscada. Mira, resulta que els obispes volen vendre 13 televisió. Volen vendre? Sí, volen vendre la televisió. Tenen un 60% de les accions d'aquesta televisió i la volen vendre perquè diuen que és una mica problemàtic i que no els hi afavoreixen la seva imatge. O què no s'hi afavoreix? La televisió, diuen que no... La televisió no és de plasma, no és... Clar, és que hi ha molts tipus de televisions. Abans les televisions eren molt gordes i molt grans, no? I no es podien manipular. Ara la televisió és més prima. I clar, el ser més prima es pot manipular més. I això no interessa que es manipuli. Aquí el que manipula són ells, tu. I ells ha acabat. I amb això tenen raó, tu. Aquí el que manda, manda, i el que no s'aguanta. I si no volen la televisió, pues la venden, tu. Sí. Cap al maig han dit que la vendran, perquè diuen que no... Que no és lògic per ells. Bueno, doncs si ells ho entenen així, doncs no, superable. Bueno, ja sortirà una altra cosa. Sí, tant que sí. Bé, doncs ara nosaltres anem a escoltar la primera cançó d'aquest grup que ens visita avui, que és Latsus, i després comentem amb ells la cançó i comentem amb ells una mica el panorama, com està aquest de la música, perquè déu-n'hi-do com està el panorama de la música. Tu saps com està el panorama de la música? Home, aquí va estar malament, eh? Sí, ara aquest país, com que tenim un ministre de Cultura que és un poc analfabeto musicalment, analfabeto musicalment, senyor, no me mires mal, eh? Quins ministres tenim, eh? El ministre aquest sí, perquè es veu que no té molt d'oïda. O sea, orejas tiene, no? Pues tiene dos, una i dos. Però oïdes no. Però oïda de música no en té gaire, aquest senyor. I cultura així de teatre, no mucho, no? Per tant, va retallant, i va retallant, i el senyor ministre... Por favor, danles más ayudas y piense que hay muchos músicos y muchos artistas que no tienen dónde ir a tocar. Anem a escoltar aquest grup i després seguim comentant aquestes coses. Endavant.